Diuen que la música amansa les feres, però també de ben segur que relaxa els malalts. L'anomenada musicoteràpia demostra que aquest és un bon mètode per superar les angoixes associades a una unitat de cures intensives com aquesta. Des de fa poc, cada dimecres, aquests dos músics passegen per la UCI de l'Hospital de Granollers, regalant música a la carta en funció de cada malalt. El que fa és reduir l'estrès de la situació. És a dir, el malalt a la UCI, a part de tenir la seva patologia, diguem-ne, concreta, té un estrès associat, com tota malaltia, que és d'incertesa, que és de què em passarà, que és de quan vindrà el metge, quan vindrà la infermera, que la meva postura... I tot això, d'alguna manera, en aquells breus minuts, 10 minuts, 15 minuts que pot durar una sessió, doncs queda molt emmascarat, queda molt amagat. Per tant, aquí el que estem fent és una relaxació i estem una mica anant contra aquest estrès. A més dels dos músics dels dimecres a l'UCI, un altre musicoterapeuta visita cada dimarts la unitat de cures pal·liatives. En el cas de la UCI, els efectes beneficiosos s'han demostrat des del primer moment. I realment la sensació de tornar a un entorn més humà, un entorn més normal dins de tot l'aparatatge, de tota la tècnica i de tot el que habitualment hi ha en una UCI, ens ha ajudat molt a poder donar aquesta visió més humana a la unitat. Aquest projecte és possible gràcies a un conveni entre l'entitat Art Solidari i l'Hospital de Granollers amb l'ajut econòmic de l'empresa Cabré i Junqueras.